El truc estrella per millorar l'estil dels teus textos és enfocar-te en la cohesió, és a dir, utilitzar mecanismes per enllaçar les idees que s'exposen en el text. Com amb els connectors? Són un mecanisme fàcil d'aplicar que donarà un plus a la teua redacció. Avui t'explico com usar-los per triomfar amb els teus textos. Primer, repassarem quin tipus de connectors hi ha. Després, veurem un exemple pràctic de com millorar un paràgraf amb els connectors. I per acabar, et donaré un recurs per millorar els teus escrits i comentarem 3 errors típics amb els connectors en català. Et dono la benvinguda al tercer vídeo d'este minicurs per millorar la teua expressió escrita en català. Comencem? Si ho recordes, en el vídeo anterior vam parlar de com estructurar els textos i vaig comentar la importància dels connectors que t'ajuden a organitzar la informació i relacionar les idees. Si no l'has vist, et deixo l'enllaç aquí baix a la descripció. Bé, a la pantalla et mostro un llistat amb exemples de connectors i expressions que podem utilitzar com a annexe. En primer lloc, en segon lloc, d'una banda, de l'altra, tornant al primer punt, en relació amb aquesta idea, seguidament, en conclusió. Com veus, els connectors són paraules i locucions que t'ajuden a indicar què passa primer i després, a comparar unes idees amb unes altres, a resumir el contingut. Esta funció d'estructurar els textos els converteix en el pilar fonamental de la cohesió. Segurament això et recordarà quan anaves a escola, però tingues 30 segons de paciència i d'atenció. És bàsic que et faci un resum perquè sàpigues com usar-los. Hi ha diversos tipus de connectors i cada tipus té una funció. Et mostro una llista una mica més ampliada amb alguns connectors. Tenim els connectors temporals, és a dir, de temps, que indiquen quan passen els esdeveniments. Primer, a continuació, després, finalment. Els connectors adversatius, que indiquen una oposició, però, tanmateix, malgrat això, no obstant això. Els connectors additius, que, com indica la paraula, afegeixen informació, a més, així mateix, igualment. Els causals, que serveixen per explicar la causa d'alguna cosa, per què, ja que, atès que, gràcies a. També tenim els consecutius, que indiquen conseqüència, allò que es produeix arran d'alguna cosa. De manera que, en conseqüència, per tant. I un altre exemple són els connectors de tancament, per concloure. En resum, en definitiva, per acabar. Bé, aquí en tens només alguns exemples, però n'hi ha molts més. Obro un parèntesi, queda't fins al final del vídeo perquè et donaré més recursos que podràs fer servir per escriure i també comentaré 3 connectors que són incorrectes en català i que molta gent no ho sap. Reprenc el fil. Quan llegisques el teu text, para atenció a com enllaces les frases, els paràgrafs i les idees. Si no hi ha annexes, analitza quin tipus de relació té una frase amb la següent i afegeixi un connector per cohesionar el text i que fluïsca. Et poso un exemple molt senzill. El programa no permet fer canvis en el fitxer. Si exportes el fitxer, sí que podràs modificar-lo. En este fragment veiem que hi ha una oposició entre la idea 1, no és possible fer canvis en el programa, i la idea 2, sí que pots fer canvis si exportes el fitxer. Si volem donar ritme al text i millorar-ne l'estil, podem usar la conjunció però com a connector adversatiu, que sempre és el primer que ens ve al cap, no? Per exemple, el programa no permet fer canvis en el fitxer, però si l'exportes sí que podràs modificar-lo. Si t'hi fixes, en l'exemple, a part d'afegir el connector però, hem substituït fitxer pel pronom el apostrofat, si l'exportes. D'esta manera, evitem repetir la paraula fitxer, que a l'original surt 2 vegades, i millorem una miqueta més l'estil. Era incorrecta la frase original? No, en absolut. Tingues en compte que quan parlem d'estil, els canvis que fem no sempre són errors. Moltes vegades són canvis preferencials
o suggeriments de millora que enriqueixen l'expressió del text. Bé, tornant al però, que és el connector adversatiu per excel·lència. Què passa quan el text està ple de peròs? És a dir, quan sempre fas servir els mateixos connectors. Mira el mateix exemple en un fragment una miqueta més llarg. Posa el vídeo en pausa i llegeix-lo. Hi ha 3 peròs en molt poc espai. El fragment sona repetitiu i fins i tot fa la sensació que utilitza un llenguatge molt bàsic, no? En poques paraules, l'ús del mateix connector empobreix l'estil del text. Llavors, què pots fer per millorar-lo? Utilitza diferents connectors del mateix tipus, en aquest cas connectors adversatius. Agafarem l'exemple, deixarem un però i substituirem els altres dos per tanmateix i ara bé, que també són connectors adversatius perquè expressen oposició. El fragment quedaria així. El programa no permet fer canvis en el fitxer, però si l'exportes sí que podràs modificar-lo. També ofereix l'opció de compartir-lo amb altres membres del teu equip. Tanmateix, aquesta funció requereix l'ús de la versió de pagament. Per enviar-lo a un company amb la versió gratuïta, hauràs d'exportar-lo i adjuntar-lo a un correu. Ara bé, tingues en compte que el fitxer pesa molt. Fixa't també en la puntuació. Alguns connectors requereixen una pausa més curta i s'usen després de coma, com però. D'altres, en canvi, ens demanen una pausa més forta que la de la coma, com passa amb ara bé o tanmateix. En aquest cas, hem optat pel punt. No et pareix que és un mecanisme molt senzill i que alhora aporta una millora significativa als textos? Esta és una de les estratègies que fem servir els correctors professionals per millorar l'estil dels textos amb què treballem. Així que t'animo a provar-la en els teus propis escrits. Per cert, abans d'acabar el vídeo, amb els 3 connectors que fem servir de manera incorrecta en català, deixa que et diga un truc molt útil que pots aplicar avui mateix. Es tracta de començar una llista amb diferents categories de connectors i anar-la ampliant amb el temps. Quan veges que falten elements per connectar les teues idees i els teus paràgrafs o que sempre repeteixes les mateixes estructures, recorre a esta llista. T'asseguro que funciona. A la descripció et deixo un enllaç al blog amb una petita llista de connectors que et pot servir com a punt de partida. Fes-la servir i amplia-la amb els teus connectors preferits. Ara sí, els errors estrella amb els connectors en català. Donat que no és correcte. Hem de fer servir atès que. És un error bastant habitual. Atès que ja no és vàlid, hem de trobar una alternativa. Tampoc és correcte utilitzar doncs en sentit causal. Canvia-ho per ja que o per què. Vam dividir el grup ja que era necessari, no doncs. I què me'n dius de per últim? Qui no l'ha fet servir? Doncs no és correcte en català, és un castellanisme. Substituïix-lo per finalment o per acabar. Si t'ha agradat el vídeo, t'animo a compartir-lo amb algú que vulga millorar els seus textos. A més, et recordo que en esta llista de reproducció trobaràs altres vídeos similars per millorar la teua redacció en català. No te'ls perdes.